cinc contes xinesos com a una petita antologia per recollir cinc contes representatius de Wangzhenxi. Si preguntem als xinesos quins són els seus escriptors moderns o contemporanis favorits, una bona part esmentarà Wangzhenxi. És famós pels seus relats i assajos, sobretot pels relacionats amb la cultura popular i la gastronomia. Es considera un humanista líric i és un dels escriptors més estimats pels lectors gràcies a l'elegància, la tranquil·litat i l'amor per la vida i la gent comuna que mostra en la seva literatura. Vam triar cinc contes que va escriure en les dècades 80 i 90, dels quals n'hi ha dos: Abstinència, Història de mort d'un monjo novell, i Diari de Nano, que són sobre la vida rural en el seu poble natal, a la província de Jiangsu, on va passar la seva infància i adolescència. També inclou un conte sobre la seva experiència de refugiar-se dels atacs aeris en la Universitat Associada del Nord-Oest, en Kunming, a finals dels anys 30 durant la Guerra Sino-Japonesa. El quart conte, El sol arrogant de la post, narra el suïcidi del gran escriptor Lao Shu durant la Revolució Cultural, i l'últim, Menjar carn de corder amb les mans, ens explica la cultura gastronòmica autèntica de Mongòlia. La feina de traducció, per a nosaltres els traductors, va ser un coix perquè tots els contes són bonics, però alhora ens va plantejar certes dificultats perquè en els contes, sobretot en els dos relacionats amb la vida rural, es troba un llenguatge propi del seu poble natal per referir-se a coses com ara les eines agrícoles, la fauna i flora, els paisatges d'una zona aquàtica, les activitats d'oci dels habitants i els insults en dialecte, que per a mi una nadiva també són una dificultat. També vam trobar molts elements culturals, per exemple, els versos aparellats, cançons populars, clàssics d'educació infantil, modismes, frases rimades, llenguatge d'òpera en xinès clàssic i d'altres, que tot plegat ens va obligar a consultar diferents referències per trobar les paraules precises i coherents amb l'estil del conte. La manera de traduir en tàndem és una bona manera per garantir la qualitat de la traducció. Jo, com a nadiva de la llengua d'origen, vetllava per una traducció fidel a l'original, i el meu company, nadiu de la llengua meta, assegura que la traducció és fluida i utilitza un llenguatge precís. Pel que fa als reptes en la traducció en tàndem, és ben necessari que ambdós traductors coneguin els dos idiomes. No seria aconsellable la traducció entre una persona que conegui només els dos idiomes i un altre que només en conegui un. Perquè en aquest cas, aquesta persona coneixedora d'un sol idioma no es podrà adonar dels errors que cometi l'altre. Si jo no conegués el català, l'única cosa que podria fer és ajudar a solucionar els dubtes que tenia el meu company sobre el text original, i la feina de traducció recauria sobre ell, i seria possible que la traducció fos massa lliure o llunyana de l'original. I si el meu company no conegués el xinès i es limités a revisar la traducció que feia jo, potser només podria assegurar que la llengua traduïda era correcta, s'entendria, però no podria millorar gaire l'estil de l'obra i altres aspectes més enrevesades. Finalment, la traducció en tàndem, per assolir resultats satisfactoris, requereix la màxima paciència i confiança
entre els dos traductors. Si no tenen, prou confiança un en l'altre, no es pot esperar una bona traducció.